Carrers i places de la població s'han vestit d'època aquest cap de setmana. Ascó s'ha convertit en el punt neuràlgic de la comarca en ambientació medieval i mostra d'arts i oficis. S'ha pogut contemplar la destresa de mestres artesans que durant tot el cap de setmana han omplert el nucli antic d'Ascó. A més, s'han fet diversos tallers participatius de mestres artesans de terrasseria mirabetana, cistelleria, cuir, pintura, etc. A més, els vilatans i les persones assistents en aquesta fira han pogut gaudir de les actuacions del Quico el Cel i el Noi, el Mut de Ferreries. Bueno, això és perfecte perquè una de les coses que ens agrada a nosaltres és estar propet de la gent. I quan ens van dir, heu de vindre aquí a cantar a la fira, a la gent artesana, escolta, hem començat per una punta, acabarem per l'altra, a més estarem dos dies, vull dir que ho agafem en calma, anem a cantar a tothom que ens trobem perquè saludem a la gent, gent que ens coneix, gens que coneixem de nou, i al final podem fer aquí a la placeta una miqueta de rogle perquè la gent ens pugui escoltar una mica més de calma, perquè, claro, quan vas per aquests carrerets, tothom va mirant a veure si compro això, si miro l'altre, perquè hi ha coses molt boniques de veure, i acabat aquí al final, doncs, ens agrada molt tindre la gent propet per poder-los cantar aquestes cançons que tots sabem i que tots cantem d'aquí de les nostres terres. Tanmateix, coincidint amb la mostra d'arts i oficis i tastavins, s'enceta la temporada fluvial de Lo Roget, amb lo que s'han pogut fer viatges turístics per la façana fluvial d'Ascó durant els dos dies. Però no ha sigut l'únic municipi d'Ascó que s'ha convertit en un punt neuràlgic en relació a l'època medieval. El municipi de Rasquera ha acollit també la 30a edició de la Fira de Ramaderia aquest cap de setmana assolint la seva consolidació. Ho ha fet amb una agenda que va obrir-se el dijous i que fins diumenge preveu actes i presentacions. Els tallers de fang, espectacles com l'Estraperlo i exposicions en botigues han sigut els encarregats d'omplir els carrers i ambientar el poble per convertir-lo en un autèntic espai ramader que ha culminat amb aquesta baixada de la cabra blanca i ovella. Roger Font, Ribera Ebre, TV, Ribera d'Ebre.